A nivell de neteja, hem comentat que la neteja és totalment automàtica. La neteja amb una caldera, la part principal són els tubuladors, són els intercanviadors de calor. A partir de llavors, la neteja és automàtica, es fa fricció de metall a metall, i l'altre punt molt important, degut al combustible que actualment estem consumint, que potser no té les millors qualitats que hauria de tenir, o no té tot el control que hauria de tenir, nosaltres, les reixes o les clapetes que hem de neteja, són totes lliscants horitzontals. El que vol dir és que elles el que faran serà cobrir-se i a la vegada que s'obren es netejaran rascant metall contra metall entre elles o contra les parts de la màquina adequades perquè puguin fer saltar qualsevol tipus d'incrustació i fer saltar qualsevol tipus de neteja. Per un altre cantó, una de les facilitats que té o de les neteges que dona que sigui horitzontal és que nosaltres podem fer cicles de neteja o la cartera en aquest cas farà cicles de neteja mentre està funcionant i sense deixar de funcionar. No tens per què, o no perdràs, o veurem que això s'obre horitzontalment, no s'obrirà al 100% sempre. Hi haurà un moment en què necessitarà fer la neteja total i un moment en què farà neteges parcials i mantindrà brases o mantindrà combustible encara cremant sense haver de parar totalment la caldera. Tot i això, al tindre el refractari estem parlant que una caldera baixarà molt pocs graus, 1.200 que estàvem comentant abans, podents arribar a 1.100 o 1.050 graus amb un procés de neteja i per tant tampoc és significatiu. L'aigua continuarà sortint calenta i segur. Abans parlàvem, sistemes de seguretat. No seria lògic que es fessin màquines que processaran perill les persones, els habitatges, les indústries o les pròpies màquines. I per tant, amb el nivell d'electricitat o el nivell d'electrònica que hi ha avui en dia, el principal és protegir màquines. Totes les màquines venen equipades amb sistemes de seguretat per evitar sobreescalfors, sobreescalfaments, per evitar possibles focus de calor o focus de problemes no previstos. Per un altre cantó, i a nivell, abans ho hem comentat, som líders europeus en venda i fabricació de calderes d'estella i evidentment el problema de l'estella en molts casos és el tema de la sitja. Sitges que estan a peu pla, que està soterrat i que hem de fer aquesta càrrega o aquesta descàrrega a través d'un bloquet o d'un camió. Tenim sistemes que són capaços de fer-nos aixecar 50 metres cúbics hora d'estella fins a una alçada de 20 metres. Per què? No sempre. Perdó? No sempre podrem agafar i fer un sota l'era o un sota el soterrani per poder ficar-hi el dipòsit d'estella. Hi ha vegades que a peu pla ens estalviarà molts calés i ens estalviarà molt qual de gas. Possibilitat, podem col·locar un sistema d'aquest tipus i el que farem serà, a part de poder pujar tota l'estella a una alçada convenient allà on estigui la sitja, a part d'això el que farem serà distribuir-la uniformement amb una superfície d'uns 25 metres quadrats perquè horitzontalment estiguem carregant totalment la sitja. Instal·lacions. Si feu un vol per baix, tant a nosaltres com a qualsevol dels altres companys o dels altres estants que hi ha, veureu de mil tipus. A nivell de pellet, dels més utilitzats, l'aspiració. Et permet posar la sitja i no haver de dependre d'un espai gran per col·locar la sitja i per col·locar la caldera. Podem arribar a fer abastiments de caldera des de sitges col·locades a 20 metres de distància, a 5 metres de diferent, de desnivell vertical. La pròpia màquina ja portarà les seves eines d'aspiració per poder abastir-se de la sitja, bé sigui amb sense fi, com és aquest cas, o bé sigui sense fi directe, en el cas que tinguem la caldera propera o ho vulguem fer, o com és el cas que últimament s'està posant més de mort per facilitat, per comoditat i per neteja, doncs que és la sitja tèxtil. Es munta, es carrega i la pròpia caldera és la que se m'aspira al seu dipòsit intermig de material. Per un altre cantó, a Estella, si tenim planta de descàrrega o planta baixa, amb sitja soterrada o semisoterrada, descàrrega a través del buquet, sistemes amb els quals, com comentàvem abans, podem tindre un bloquet que descarregui i automàticament doncs, ens pugi amb una sitja que estigui col·locada més en l'aire que la pròpia caldera o senzillament que la tinguem a la mateixa alçada. No necessitem perquè tindre
un element soterrat. I a part d'això, evidentment es representen les més significatives, però per experiència, per molts anys de feina en aquest sector, hi ha mil opcions, mil variacions que es podrien arribar a col·locar des de sitges mòbils col·locades amb avions o amb elements, diguem, mòbils, els quals quan s'acaba el combustible s'enduen tota la caixa i te la porten, la tornen a portar oberta a l'estella per fer una descàrrega parcial. I per últim, guardar-vos una miqueta els models que tenim, el rang de potències amb les que treballem. En el cas de Pérez, rangs de potència des de les més petites, 9-22 kW, fins a arribar a les més grans, 200 kW. Això són el que podríem aconseguir amb una sola màquina. A partir d'aquí, el control electrònic, al cap i a la fi, és molt versàtil. El que ens aconseguirem és poder fer instal·lacions en cascada fins a 800 kW, col·locant quatre calderes seguides. Hi haurà una d'elles que serà la que amagarà, i a partir d'aquí, les altres tres, que seran una miqueta les que acabaran de fer la feina. Això a nivell de pèl·lic, a nivell d'estelles, el rang comença una miqueta més amunt. Tenim calderes d'estelles des de 25 kW fins a 200 kW. Puguem connectar igual quatre, per tant arribarem a una potència màxima de 800 kW en aquesta marca. Comentar amb la llenya, que abans ja ho hem comentat, calderes de mig metro de tronc, de mig metro de llenya, calderes d'un metro de tronc de llenya, amb càrrega fins i tot lateral, per facilitar una miqueta la feina a l'usuari, que poden arribar des dels 20 als 60 kW en el cas de mig metro, i fins als 50 kW en el cas d'un metro de llenya. I abans, amb els que no hi estàveu a l'enxerrada, hem fet una miqueta esment del que seria les plantacions, diguem, energètiques, els cultius energètics. Nosaltres tenim una caldera que està certificada per poder utilitzar... Pensava que era el que havia dit aquesta. De seguida acabarem, és un moment. Perquè s'ha d'esperar i fa 15 minuts. Estic acabant sense... Va, estic de 15 a la 1. Vale, perdó. Comentar-vos tan sols, cultius energètics, estem parlant de calderes que estan preparades per cremar des de cereal, des de serradures, des de tosques, des de miscantus, que és una mena de plat de moro, i per acabar, perquè si no també faran una miqueta de tirar els cavalls. Infraccions de referència, a Catalunya en tenim moltes, possiblement, si voleu passar per l'estand, podreu veure qualsevol dels companys de la zona i us ensenyaran o us diran on podeu anar a veure instal·lacions nostres, que sense cap tipus de programa us ho podrem ensenyar, podeu parlar amb els propietaris, amb els clients, i podreu doncs veure-les funcionant, veure-les cremant i veure-les en viu i en directe. Res, agrair la vostra presència, agrair-vos la presència de la Fira, i crec que això en tant de tothom, i dispenseu el retard. Moltes gràcies.